La segona regata de Lloret i la cinquena de la Lliga ha suposat un canvi de líder a la categoria reina. El Rem Xons Empúria Brava es col·loca en primera posició en detriment del Rem Badalona, que perd el lideratge. Tot i això, el guanyador de la regata va ser el Natació Badalona, que mostra símptomes de recuperació i presenta candidatura al campionat. Que la categoria de sènior masculí està la cosa entre natació, Rem Badalona i Xons. Aquests tres clubs són els candidats a estar a totes les finals, juntament amb Club Rem Pescadors, que ja està entrant a totes també les finals, però és una lliga de tres, diria jo. Avui s'ha demostrat que estan arribant a les ciabogues tots junts i estan creant aquesta competitivitat entre ells que és molt maca de veure. A la segona divisió masculina, Torredembarra reivindica. Va tornar a guanyar per quarta vegada a 5 regates possibles i assegura el seu retorn a la primera divisió. A l'Atzolú femení, nova exhibició de l'embarcació de Cambrils A, que dona un cop d'autoritat després d'haver perdut la regata anterior també a Lloret. Les tarragonines es van tornar a imposar per davant d'Empúria Brava i ja es distancien en 8 punts. El Club Nàutic Bétolo perd tota esperança pel títol al quedar tercer a la regata i separar-lo 13 punts del lideratge. També hi ha hagut canvi de líder en el veterà femení. Torredembarra és el nou líder de la categoria després d'imposar-se a la regata i veure com les badalonines del natació i del rem només podien acabar en quart i cinquè lloc respectivament. La categoria mostra més emoció que mai, ja que a falta de 2 jornades, tan sols 2 punts separen els 3 primers classificats. Mentrestant, el masculí, el Natació Badalona, va tornar a guanyar i es reivindica en el lideratge de la categoria. En la regata passada, el Club Rem Areny s'havia imposat als badalonins i donaven emoció al campionat. Però novament els blaus van tornar a mostrar el seu gran estat de forma i es distancien en 5 punts dels maresmencs. I Lloret també va ser la seu del final de campionat de les categories inferiors tant en cadet com infantil. En cadet masculí, Rem Pescadors és el campió amb 79 punts, seguit de Cambrils amb 77 i del Rem Badalona amb 67. En cadet femení, Cambrils es va imposar a Santa Cristina per 7 punts de diferència, seguit en tercera posició de Pescadors. Cambrils també es va imposar en categoria infantil. Santa Cristina i Flix van acabar empatats a punts i es va haver de recórrer el temps de les regates per desempatar. Finalment, Flix va acabar segon i Santa Cristina tercers. Hi ha hagut un màxim de participació altra vegada, ens estem superant el que és la Lliga Catalana, perquè ja el dia 8 van haver-hi 810 tripulacions i 810 bugadors, i aquesta vegada hi havia inscrits 820. Llavors vol dir que estem cada vegada posant més tripulacions. És molt difícil trobar un esport que el practiquen els avis, els pares, els fills i a vegades els nets. Més d'una vegada coincideixen 4 generacions remant. I això és un esport que val la pena apoyar perquè segurament és menys competitiu que algun altre, però és una festa, excepte quan s'està remant. Llavors és un desafiament. Però quan s'acaba la regata és una festa entre diferents comarques que tenen diferents remers i que després ho celebren tots junts.